Bé, aquest és la segona part del vídeo de la variació de mercaderies. Insisteixo en que el Pla General de Comptabilitat, la llei, estipula que el sistema que s'empra és el sistema de partida doble especulatiu. Això vol dir que el compte d'existències que és de balanç no es belluga, sinó que es fa servir un grup de comptes que s'anomenen comptes d'explotació o de gestió. I aquí intervé doncs, un compte que es diu variació de mercaderies, com ja abans he comentat, que serveix per regularitzar i posar el valor de les mercaderies a final de l'exercici. Anem a fer el cas de que les existències inicials siguin més grans que les existències perdó, en el cas en què les existències finals siguin més grans que en el cas de les existències inicials. En l'anterior exercici hem vist el cas contrari i hem vist com en el cas de l'exercici anterior la variació d'existències, que és un compte que es classifica com a despesa, actuava com a tal, actuava com una despesa. En aquest exercici ara veurem què és el que passa. Les dades són exactament les mateixes, les vendes igual que l'exercici anterior, les compres igual, les existències inicials seran les mateixes. Ara el que tindrem de diferència és que les existències finals sí que seran més grans que les existències inicials. Aleshores, l'assentament de variació de mercaderies, com ja he comentat en l'anterior vídeo, doncs és exactament el mateix. El que hem de fer és anar a veure quin valor de mercaderies tenim a principis de l'exercici. Anem al llibre major i ho mirem. Són 3.900 euros, data de 1 de l'1. I aleshores en el llibre diari el posarem al seu valor, 3.900 euros. Llavors, a la variació de mercaderies posarem el mateix valor, 3.900. Ara passarem aquests apunts al llibre major. A variació de mercaderies 3.900, en el deure 3.900 i a mercaderies 3.900. I com podeu veure, el saldo del compte de mercaderies ara mateix és zero. Aleshores, la segona part de l'assentament de variació de mercaderies consisteix en enviar una persona al magatzem a veure quin és el valor de les mercaderies que allí hi són. És una dada extracomptable i anotarem aquest valor, però a preu de cost. És el valor de les mercaderies que hi ha al magatzem a preu de cost. I és una dada que ens l'han de donar, que són de 5.000 euros en aquest cas. I llavors l'anotem aquí en el llibre diari, 5.000 euros. Ara traspassem aquest apunt al llibre major. Al llibre major posarem en les mercaderies 5.000 euros, que són a data 31 del 12 de l'any en curs, 3.000, sí, dels 5.000 euros. I a variació de mercaderies, com podeu veure, haurem de fer una anotació a la B, perquè està a B del llibre diari. És, per tant, un abonament per valor d'aquests 5.000 euros. I mirem quin saldo té i comprovem que té un saldo una mica estrany. Té un saldo de 1.100, però és un saldo creditor. La variació de mercaderies, que està classificada com un compte de despeses, en aquest cas tindrà un saldo creditor, que no és una cosa normal en un compte de despeses, que normalment tindran saldos deutors. Doncs bé, ara aquest compte de variació de mercaderies es comportarà com si fos un compte de, veieu aquí, com si fos un compte d'ingressos. D'acord? Ara el que farem serà doncs, regularitzar el resultat de l'exercici. I com ho farem? Doncs, com ja sabem, tots els comptes
d'explotació o de gestió hauran de quedar a zero, traspassant els seus saldos a un compte de balanç que es diu resultat de l'exercici en els seus corresponents llocs, en el deure i a l'haver. Anem a fer-ho. Aleshores, el resultat de l'exercici en la banda de l'haver, doncs, ficarem tant les vendes com els comptes que siguin classificats com a despeses, però amb saldo crèdito. D'acord? Anem a veure les vendes. Per saber les vendes que s'ha fet al llarg de l'exercici, doncs haurem d'anar al llibre major i mirar-ho. Veieu que aquí són 10.000 euros, doncs haurem d'anotar 10.000 euros. I a la variació de mercaderies, doncs anem a veure què ens havia quedat. Doncs 10.000 euros, perdó, 1.100 euros, saldo creditor. D'acord? Doncs les notem aquí. Eren 1.100, perdoneu, 1.100. Aleshores, el resultat de l'exercici serà el següent. És la suma d'aquest import més aquest, 11.100. Doncs bé, traspassem aquests apunts al llibre major. Començarem per el de vendes, 10.000 euros. Aquí ho teniu, 10.000. Seguim amb la variació de mercaderies. Veieu que està al deure. Traspassem el llibre major també al deure, 1.100. I ara fem el corresponent apunt al resultat de l'exercici a la B per 11.100. 11.100. Perdoneu. 11.100. Ja ho feia bé. 11.100. D'acord. Ara anem a fer l'altra part de la regularització del resultat de l'exercici amb els comptes, doncs, que són de despeses o inclús podríem tenir algun compte d'ingressos, però amb saldo deutor, que no seria una mica estrany, perquè el que és normal és que tinguin saldo creditor, d'acord? Aleshores, anem a veure, posarem les compres de mercaderies que hi ha hagut al llarg de l'exercici, anem a mirar el llibre major. Les compres de mercaderies són de 4.000, clar, haurem de fer una anotació aquí per saldar-ho, no? Doncs, aleshores, ho traspassem aquí, 4.000. I el resultat de l'exercici a la seva banda de càrrec, o a la part del deure, doncs posarem 4.000. Ara traspassem aquests apunts al llibre major. A la compra de mercaderies, 4.000 a la B i el resultat de l'exercici, 4.000 en el deure. D'acord? Aleshores, tenim tots els comptes d'explotació ara ja saldats. Per què? Què hem fet? Doncs hem traslladat aquests saldos als seus llocs corresponents de l'haver i del deure d'un compte que es diu resultat de l'exercici que és de balanç. D'acord? Ara mirem el seu saldo i podrem veure que té un benefici de 7.100 euros. Bé, la idea és la següent. A veure si aconseguim d'explicar-ho. La idea consisteix en que quan se fa una venda, l'empresa compra i ven, es pot esdevenir dues situacions diferents. No es fa servir el compte d'existències, ja ho hem comentat, sinó el de compres i el de vendes, que són comptes d'explotació. Aleshores, si les existències inicials són més grans que les existències finals, què vol dir? Doncs que l'empresa ha venut
tot allò que ha comprat, totes les entrades que hi han hagut al magatzem, les ha venut. Però a més, n'ha venut una part que tenia el magatzem. No només ha venut tot allò que havia comprat, sinó que una part que tenia el magatzem. Per què? Doncs perquè el magatzem s'ha buidat. I en l'altre cas, si les assistències inicials són més petites que les assistències finals, què ha succeït? Que és aquest últim exercici que hem fet, no? En aquest vídeo. Doncs aleshores vol dir que l'empresa ha fet més compres que vendes. Hi han hagut més entrades que sortides i, per tant, s'ha emplenat una miqueta al magatzem. Anem a veure. És una mica complicat entendre això. Si les existències inicials són més petites que les finals, el que succeeix és que el saldo de la variació de mercaderies és creditor i es comportarà com un ingrés, malgrat que els comptes es classifiquin com una despesa. Aquest compte de variació de mercaderies es classifica com a despesa, eh? Això ha de ser així perquè hem comprat unes mercaderies i les hem anotat al llibre diari com a despesa. I ara el que fem és compensar aquesta despesa amb un ingrés. I això és així perquè fiscalment, a l'hora de pagar impostos, Hisenda no deixa a l'empresa anotar la compra d'una mercaderia com a despesa fins que no l'ha venut. És a dir, que quan comprem la compra té com a objectiu ser venuda amb un marge comercial, evidentment. Doncs bé, si hem fet una compra i aquesta compra s'ha quedat al magatzem i no l'hem venuda, aleshores no ens deixa Hisenda anotar-ho com una despesa, sinó que s'ha d'anotar, aquesta despesa que prèviament s'havia anotat, doncs la anotarem com un ingrés per tal de compensar-ho. I quan ho venguem en un exercici següent o posteriors, aleshores sí que s'anotarà com la seva corresponent despesa. I aquesta és bàsicament la idea de la variació de mercaderies que preveu el Pla General Comptable.